El Jardí Mercè Plantada és el jardí central de 3 jardins consecutius públics tocant al barri de la Vila Olímpica. Aquest en concret té un problema greu d'enllumenat. L'enllumenat que hi ha actualment, la majoria està fos i a més l'Ajuntament no s'encarrega del manteniment. El que reclamem és una millora d'aquest enllumenat com s'ha fet amb els altres 2 jardins interiors, que són jardins públics, entre altres coses perquè l'enllumenat és una condició de seguretat i per tant també partim d'una visió de gènere amb el projecte aquest que plantegem. No sé si tu vols afegir alguna cosa més. Solamente destacar que en Barcelona es de los puntos negros de la noche y realmente creo que los vecinos y los visitantes del barrio pues agradecerán pues que haya una mayor seguridad con la iluminación.